Aquest cap de setmana estem aquí a l'Escala organitzant la primera regata del Trofeu Mar d'Empúries, que reconeix la classe Europa i la classe RSFEBA. Per la classe Europa és Campionat de Catalunya i ens serveix en el club per fer un test com a prova de cara al Campionat del Món d'aquest any de la classe Europa que farem del 12 al 24. Aquest campionat ens el van delegar l'any passat i des de llavors hem fet tota una sèrie de preparatoris per tenir aquesta regata a punt. Estem parlant de 250 regatistes, aproximadament uns 15 països, dos continents i molts dies de regata. Són 12 dies de competició i esperem que el temps ens acompanyi. Hem fet 3 proves amb poquet vent i a la primera he fet un primer, a la segona he fet un tercer i a la darrera he fet un primer. I bueno, ha estat un dia molt complicat, les ratxes entraven tot el rato
de diferent manera i llavors t'obligava a tenir el cap molt aixecat, mirar el camp de regates constantment. Bueno, estava una mica complicat, el vent pujant i baixant, però bastant bé. No sé, n'he arribat a entendre el dia i ha sigut difícil per mi. Al principi feia més vent i després ja ha anat caient a mesura que avançava el dia. Bueno, no sé, l'onada també no m'ha ajudat gaire i durant tot l'any estic navegant a totes les regates, així que ja en diferents condicions ja t'acabes acostumant a veure diferents. La corrent d'avui era molt estranya i el vent era molt inestable, pujava, baixava. No m'ha anat molt bé, però espero que demà pugui recuperar. Bueno, ha estat un dia complicat perquè el vent no estava molt definit, hi havia horaris importants i canvis de pressió i no era un camp de regates fàcil avui. Mira que soc d'aquí però no sé llegir tampoc gaire bé. Al principi, quan feia més vent, a mi em va bé amb poc vent. M'he quedat una miqueta enrere, però després ja, a la que he fet poc vent, he anat recuperant. Espero poder anar al Mundial i que faci poc vent la setmana classificatòria. De fet, això és el pròleg del Mundial. Ens veiem al Mundial, a fondo.